L'avaluació qualitativa ens permet entendre què passa dins dels programes, com s'han implementat en diferents contextos, perquè sabem que hi pot haver diferències, i conèixer les percepcions també de tots els infants, famílies, professionals que han estat participant de tot això. L'esquena, però començaven a donar-se la mà, no? El sentit d'una avaluació qualitativa en programes de suport educatiu és poder entendre més, no?, el si del que ha passat en el dia a dia de la implementació, poder entendre el perquè de certes interaccions, el paper de cadascun dels agents, per després poder donar suport, no?, a uns resultats d'impacte que permetin acompanyar preses de decisions futures en el cas de polítiques educatives. En un procés de recerca com aquest és molt important de fer un retorn a les persones que han participat, no? És una qüestió de responsabilitat i ètica, bàsicament perquè la gent pugui veure, no?, quin ha sigut el sentit de la seva participació, però després també és una qüestió que té a veure amb aprenentatges que poden extreure, no?, dels resultats que nosaltres com a investigadores hem pogut obtenir i que ells puguin utilitzar, no? La feina de l'avaluació, al final, no acaba quan s'acaba la recerca, no?, quan s'acaba pròpiament el que són els procediments d'avaluació, sinó que ha de continuar més enllà, perquè el que hem de garantir és que els resultats i els aprenentatges d'aquesta avaluació arriben a tots els agents implicats i a totes aquelles institucions i instàncies en les quals s'està reflexionant sobre com han de ser els programes de suport educatiu i com han de ser en general les polítiques educatives.